De Junts per Catalunya. Primer de tot volem expressar el nostre condol als familiars i amics dels 5 joves morts i dels 5 joves ferits en el malaurat incendi que ha ocorregut a Manlleu. Dit això, us volíem fer palès que respecte al col·lapse de Rodalies que porta dies i dies patint el nostre país, la setmana passada, aquí al ple del Parlament, Junts per Catalunya vam aconseguir que s'aprovessin 15 dels 19 punts que vam portar a debat i a votació, i entre aquests voldríem destacar molt concretament 3 punts. El primer és, com sabeu, nosaltres hem fet molt d'èmfasi en la resolució del contracte de prestació de serveis de Renfe. Instem la Generalitat que resolgui aquest contracte. Aquí, sorprenentment, Esquerra Republicana hi va votar a favor. Aquest punt, de fet, no es va aprovar la setmana passada al Parlament, però sí que, en canvi, hem vist com aquests darrers dies l'empresariat de Catalunya, format per Foment del Treball, per les cambres de comerç, també pel Reial Automòbil Club de Catalunya, per diferents col·legis professionals, han donat suport a que sí, que cal que sigui Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya la qui prengui el control i prengui la direcció i la gestió del servei de trens del nostre país. I, de fet, hi ha una dada molt significativa, que és que la xarxa de trens que opera Renfe a Catalunya, concretament són 1.119 quilòmetres, mentre que la de Ferrocarrils són 297 quilòmetres. I resulta que el 2025 es va tancar amb 110 milions de viatges per part de Renfe i 100 milions de viatges per part de Ferrocarrils. Per tant, podem dir que aproximadament els mateixos viatges el 2025 ha fet Renfe Rodalies que ha fet Ferrocarrils, i en canvi Ferrocarrils ho fa amb una quarta part de la xarxa. I algú dirà que no són comparables. Sí que són comparables. Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya no és un metro, és una xarxa de trens, i per tant entenem que és molt significatiu que amb una quarta part de la xarxa pugui operar aproximadament el mateix número de viatges que Rodalies Renfe. És realment molt significatiu i avala aquesta nostra aposta, aquesta aposta de la gent, com va manifestar-la en la darrera manifestació, o bé, també, ara hem vist aquests darrers dies del propi empresariat, de que sigui Ferrocarrils qui agafi la gestió dels trens al nostre país. Hi ha un segon punt que volem destacar, que és nosaltres proposàvem de portar als tribunals per responsabilitat civil, però també penal criminal, tant a Renfe com a Adif. Aquí també, sorprenentment, Esquerra Republicana hi va votar una abstenció, però en qualsevol cas aquest punt va sortir endavant, va sortir aprovat al ple del Parlament de la setmana passada. Hi ha un tercer punt que volem destacar, que és, òbviament, la petició de cessament, de dimissió ja hem vist que no, però de cessament per part del president Illa de la consellera Paneque. Aquí sí que els socis de govern del govern socialista, tant Esquerra Republicana com els comuns, no hi van votar en contra, en aquest cas Esquerra Republicana a favor i els comuns hi van fer una abstenció. Recordem que aquesta aprovació de la petició de cessament de la consellera Paneque és la segona ja en menys d'un any, i per tant tenim 2 punts, l'un el portar als tribunals Renfe i Adif, l'altre el cessament de la consellera Paneque, que ens preguntem si el govern del president Illa els complirà o no els complirà, i a més no hi ha excusa, són punts que s'haurien de complir immediatament. Com que de moment veiem que això no ha fructificat i no sembla que tingui intenció el president Illa de complir aquest mandat parlamentari que té, el que hem fet, i ho heu vist també, és demanar que se sotmeti a una qüestió de confiança aquí al Parlament, perquè entenem que queda trencada la confiança que el Parlament en el seu dia va fer per investir-lo, i això de cap manera està renyit, ho hem fet aquests darrers dies, ho seguim fent avui, amb expressar tota la solidaritat, el respecte i el nostre suport a la malaltia viscuda i que està vivint encara, malauradament, el president Illa. Com que aquesta qüestió de confiança tampoc ha estat resposta, de moment, positivament pel president Illa, nosaltres el que hem fet és registrar aquí al Parlament de Catalunya la petició d'una compareixença urgent i extraordinària del president perquè s'expliqui. Entenem que és de rebut demanar que s'expliqui. De fet, ell, aquests dies, en declaracions des de la seva tornada, ha dit que sap què cal fer a Catalunya per resoldre el col·lapse i la llista de problemes que es va fent gran dia a dia
que patim aquí al nostre país i que la veiem amb les vagues de mestres, de vagues i manifestacions també dels pagesos, dels metges, de pescadors, el desastre de Rodalies, etc. Doncs si ell sap què s'ha de fer aquí al nostre país per arreglar-ho, doncs què millor que vingui a explicar-se aquí al Parlament, no? De fet, la darrera compareixença del president Illa va ser el 17 de desembre, avui fa exactament 2 mesos, i per tant, motiu més, entenem que ja toca que vingui a explicar, donar explicacions d'aquests problemes aguts que vivim darrerament al nostre país. Hi ha un tercer tema que us volíem comentar, que és, us vam anunciar en unes quantes rodes de premsa enrere que havíem demanat que es constituís una comissió de polítiques per a la gent gran. Doncs avui a la Junta de Portaveus aquest tema s'ha portat a votació i s'ha aprovat que en el proper ple, el ple de la setmana que ve, es debatrà i esperem que s'aprovi la constitució d'aquesta comissió de la gent gran, un col·lectiu que en quantitat representa ja una cinquena part de la nostra població per l'allargament de l'esperança de vida i també, òbviament, per la baixa natalitat, però que qualitativament també ens representa un col·lectiu molt important, no només pel que nosaltres ens devem a ells i els hi hem de portar transversalment des de totes les polítiques possibles de benestar, de drets, d'habitatge, de seguretat, etc., sinó també des del punt de vista del que aquest col·lectiu de la gent gran ens aporta a nosaltres al nostre país. Un col·lectiu que, evidentment, és divers, que hi ha des de gent, malauradament, molt desvalguda, molt vulnerable, però també gent que està en plenes facultats, amb tota la seva capacitat per poder aportar una vida activa i poder-nos aportar i molt a la nostra societat. A partir d'aquí, si tenen preguntes, estarem encantats de poder-vos-les respondre. Gràcies.